Bon dia! Ja tornem a estar a la piscina perquè el Jan li ha agafat ara el bici. O sigui, estem aquí, ara li posarem cremeta pel sol i aprofitar aquest dia tan assolellat. Tu, mossegada sencera. A veure com fem la mossegada sencera. En el pa. Molt bé. Doncs vaig a destapar la piscina. Avi i net aquí fent relax. Bueno, el Jan no està fent gaire relax. El pare està enfadat perquè hi ha una cosa que no li funciona al toldo. Està posant. I el Jan aquí saltant-li a sobre, clavant-li els pauets al genoll. O sigui que cap dels dos s'està relaxant. Estem mirant Doraemon. La Maroneta ara se'n va rebre les alumnes noves. Estem mirant el Doraemon. Com es diu? Doraemon. Doraemon. Sí, Doraemon. Ara, molt bé. I, Doraemon. molt bé, i després farem una mica de... Doraemon. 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 Roraemon. Rodaimon. Rodaimon. Rodaimon seria Rodamon, no? Igual de aquí. Doremi. Bueno, la Doremi es diu Doremi, no? Doremi, no? La Dorami? Dorami? Què és la Doremi? Anem a buscar el gelat? Sí. Què? Anem a buscar. Vale. Si faig caca lletja i si menjo salat amb caca lletja, prohibit. Oi que sí? Sí. Pues apa. Si fa caca lletja, prohibit els gelats. Oi que sí? Sí. Molt bé. Bueno, ja tornem a estar a la piscina i estem aquí berenant una entrepada gall d'indi amb Hamburguitos. I el Jan també, que ja l'hem tallat. Som una altra vida. Pero mamá te las camas llargas. I ara farem un banyit a la piscina, que ajudarà a passar la calor. El tiburón. Mama, fem allò. Si pillem bitxos, Pillem bitos. bitxos. Com es fa això? Explica'm. Pot el pillar bitxos. Va, pillem bitxos. Però vols dir que Això és de lo primer que has d'aprendre, pillar bitxos. Però és tan petit, tan petit, tan petit. Deixi la mà. Tu, gallina, tu vaya a las 9. Avui tu vaya. Me salves? De què? Dona la tovallola. De la tovallola? Ara! Ai. M'he salvat. Jo. Hola, què tal? Us preguntareu, què faig amb això? Doncs això és allò que es posen els barbers. Et posen, vamos, a la peluqueria. Quan van a fer què? Quan et van esquilar! M'esquilaré jo mateix. Què? Que no m'atreveixo? A veure si no. Mira. Després a veure quin m'ho repassa. I ara fem la màgia de l'edició de vídeo. Ta-ta-ta-ta! Mira, m'he anat animant, mira. Sempre ho havia volgut fer, però mai m'he atrevit. Però... Ara, a veure, la cara que posa la Laura.
Què dius, carinyo? Va sense gorro. Hola, quina pelada. Va sense gorro. Una sense gorro, diu. En veu, diu. On vaig sense gorro? I què més em falta? El gorro. El gorro? Ah, clar, em falta el gorro. El cabell. I una mica de cabell també, no? M'he pelao. Ja veuràs. Bueno, doncs ja estem a casa, ja estic acabant de recollir tot. Farem el superet i esperarem a la Laura. Ja no me'n recordava. I esperarem a la Laura que vingui, soparem i demà, festa. Què mires, Jan? El cru. T'agrada, oi? Molt bé, digues adéu a tothom, fins demà.